Un saludo fraternal a delegadas y delegados del 14º Congreso de Eusko Alkartasuna. Un saludo desde el archipiélago canario y desde una fuerza política en Nueva Canaria situada en un espacio político similar a pesar de las distancias, en el campo de la izquierda y en la defensa de los derechos nacionales de nuestro pueblo. Compartimos valores en común, la defensa de los derechos humanos, de la democracia o de la lucha contra la crisis climática, y también el compromiso de defensa de la identidad y de las singularidades de nuestros pueblos. Un fraternal abrazo desde el medio Atlántico a hombres y mujeres de Eusko Alkartasuna y un deseo de éxito en este congreso. Egunon, soy Khadijatul Mokhtar, delegada del Frente Polisario en Euskadi. Quiero enviar un saludo a la militancia de Eusko Alkartasuna, a su secretaria general Eva Blanco, con motivo de la celebración del 15º Congreso, que sin lugar a dudas, entre otras cosas, se va a definir la política del partido y que, no nos cabe ninguna duda, seguirá defendiendo los derechos humanos y el derecho de autodeterminación del pueblo saharaui, así como seguirá exigiendo al Estado español que asuma sus responsabilidades en la descolonización del Sáhara Occidental, su colonia en África. Desde aquí quiero enviarles un saludo y desearles muchísimos éxitos en este congreso. Eskerrik asko. Un saluto alle amiche e amici di Eusko Alkartasuna, di bande dal Patto all'Autonomia, un saluto dal Friuli, di una terra dove la diversità fa parte della nostra storia, dove lingue differenti, culture differenti, popoli differenti si sono sempre misclicati. E siamo davvero contenti di lavorare insieme con l'EFA per un'Europa più unita, per un'Europa dove le minoranze siano in buon accetto, per un'Europa dove l'ambiente e un altro modello di sviluppo siano messi al centro dell'azione politica. Per questi lavori siamo contenti veramente di farlo insieme con voi e con tutti gli altri partiti e gruppi che fanno parte dell'EFA. Mandi e buon congresso a tutte e a tutti voi. Սիրելի գործընկերներ, սրտան շնորհավորում եմ բոլորիդ Eusko Alkartasuna կուսակցության 50-րդ տարեդարձի կապակցությամբ։ Շատ գեղեցիկ հոբելյան է, քաղաքական կուսակցության համար լուրջ կենսագրություն եւ տարիք։ Ամեն ինչից բացի դա նաեւ ամենատեսանելի ապացույցն է այն իրողության, որ ճիշտ գաղափարի շուրջ ճիշտ մարդիկ են միավորվել։ Ես շատերի անձամբ չեմ ճանաչում, բայց միայն Լորենային ճանաչելը հերիք է ձեր բոլորի մասին պատկերացում կազմելու համար։ Արցախի ժողովրդավարական կուսակցության անունից նորից շնորհավորում եմ բոլորիդ եւ մաղթում նոր հոբելյաններ եւ առաջադրված նպատակների իրականացում։ Companys, companyes, des d'Esquerra Republicana us volem enviar una salutació fraternal en el vostre congrés i també tot el desig de sort i encerts a la nova direcció d'Eusko Alkartasuna. Som organitzacions polítiques germanes que des de fa molt temps construïm complicitats i lluites i sens dubte volem que això segueixi sent així. Us volem encoratjar també des dels països catalans a seguir treballant per construir àmplies majories en favor de la gent en la defensa de més drets i també per la llibertat d'Euskal Herria. En moments complexos com els que vivim actualment, crisis diverses i també l'auge del populisme, és temps també de donar respostes a la ciutadania i és temps també de construir oportunitats i també de posar esperança allà on alguns només hi volen foscor. En aquest context, per tant, en aquest camí compartit de sumar poble i de construir república, sempre ens hi trobareu els homes i les dones d'Esquerra Republicana. Així que una abraçada ben forta, Gora Euskal Herria, visca Catalunya lliure. Bon dia des de Menorca. Egunon, Eusko Alkartasunaren lagun maitiok. És un plaer enviar-vos aquest missatge en nom propi i en els de ses companyes i companys de Més per Menorca. Ja fa bastants anys solia coincidir, sobretot a trobades de l'Aliança Lliure Europea, amb la que llavors era la vostra diputada, na Begoña Lasagabàster, i amb altres representants dirigents d'Eusko Alkartasuna. Aleshores, jo representava el PSM i na Begoña Eusko Alkartasuna. Els canvis polítics ens han portat, tant a vosaltres com a nosaltres, a unir esforços amb altres formacions polítiques per constituir plataformes més àmplies en les quals incrementar el suport de l'esquerra sobiranista en els nostres països. I aquí som.
Ara ens solem trobar amb Lorena López de la Calle, en la seva condició de presidenta d'ALE, treballant junts i compartint projectes i somnis. Aquests mateixos anys hem vist també l'emergència de noves opcions polítiques que naixien de la indignació ciutadana davant la corrupció i el desgovern de la dreta. Però també hem vist com de ràpidament s'han frustrat les altes expectatives que aquestes formacions havien creat. Venien a canviar-ho tot i al final sembla que només han canviat ells mateixos i no precisament per bé. I queda pendent, com sempre, qualsevol avanç cap a la configuració d'un estat que respongui a la seva realitat plurinacional. Per això, vosaltres i nosaltres som aquí. L'esquerra sobiranista continua sent un espai polític imprescindible per als nostres països, amb unes idees, amb una ètica i amb una manera de fer política més necessàries que mai. Us desig, en nom de tota la gent de Més per Menorca, que aquest congrés extraordinari vostre sigui una palanca d'impuls per afrontar el futur immediat i per sortir a guanyar en el proper cicle electoral que ja està a la cantonada. Hemen Erabaki, Hemen Burujabe. Molta força, molta salut i encert. Cyfarchion o Gymru ac o Blaid Cymru i Ysgol Alcartasuna yn eich cynhadledd. Mae hon yn flwyddyn arbennig i chi. Mae'n un pwysig iawn hefyd, ac mae'n fwy pwysig nag erioed bod ni gyd yn cydweithio yng Nghynghrairwydd Ewrop i gyrraedd ein amcanion o annibyniaeth, yr hawl i benderfynu ar ein dyfodol ein hunain. Egunon, companys i companyes d'Euskal Alcartasuna, des de Més Compromís volem donar-vos tot el nostre suport i ànims en este 15è Congrés Extraordinari que esteu realitzant. La veritat és que impulsar un projecte polític transformador i de construcció nacional i popular del vostre poble, igual com nosaltres ho fem així en Compromís al País Valencià, no és una tasca fàcil. Jo vull donar des d'ací tot el suport a Eva Blanco i a tot el seu equip perquè tingueu tota la força del món per a liderar en companyia de tota la gent de Bildu i aquest projecte que ha de millorar la vida de la gent i que ha de transformar la societat d'Euskal Herria.